Menjant-nos les nostres escombres i pocions de la cuina. Som les dones que no tenen por de cuinar! És molt desordenada i sorprenentment escandalosa i no és gens educada. La Barbie no és com creuen. I'm a Barbie girl in a Barbie world, like plastic, it's fantastic. Era fascinant veure ossos. Com trobar aigua, per fi, després d'acabar durant anys. Gairebé bonica. Tururú, tururú, qui ja nega ja rebut. Em tallo jo mateix els cabells. Em vaig tallar el serrell. La meva mare es va tornar boja. Ella em vol amb jerseis Ralph Lauren. I tot per culpa d'aquestes botes antiquades. Ah, i per les meves tetes. Bé, l'absència de tetes. És que la Julie té les tetes molt grosses i per això tots els nois guapos la persegueixen. No perdis la teva virginitat, no treguis el cap per la finestra. La meva mare em lliga, el meu pare em fa fora, el meu germà em pega, el metge et talla! No! No parlis amb estranys. Només són animals. No siguis tan intensa. No ploris tant. No pots confiar en ningú. No parlis amb estranys. La gent s'aprofitarà de tu. Tanca les cames! Així que li dic, com qui no vol la cosa. T'importaria posar-te un condó, si us plau? Sembla la meva mare. Mare, estic a punt d'extingir-me, ja no quedarà res de mi. Elefant. Àguila. Dona. Tiemble el estado, los cielos, las calles que tienen los fuertes y los militares. Hoy a las mujeres los quitan la calma, los sembraron los crecieron alas. La meva faldilla curta no demana que tu me la treguis o me la pugis o la baixis. La meva faldilla curta no és una raó lícita per violar-me. La meva faldilla curta, ho creguis o no, no té res a veure amb tu. El meu nas ressaltava, però m'aportava història i misteri. Em feia ser qui era. Ara no hi ha res, només aquest desordre estúpid enmig de la cara. Un dia vaig ser a Mesopotàmia i ara sóc un centre comercial. Ell estarà sobre teu. Podria ser el teu pare. Farà olor de bosc, d'alcohol i marihuana. I et recordarà que ningú ve a ajudar-te. Sóc emocional, sóc una emocional, devota i incondicional criatura. I m'encanta, escolta'm bé, m'encanta. M'encanta! M'encanta! M'encanta ser dona.